Tots els museus del món tenen les seves sales de reserva, els seus magatzems, on es guarden en condicions adequades de temperatura i humitat la major part dels fons. El que ja no és tan habitual és que aquestes sales de reserva es puguin recórrer lliurement. Això és el que passa aquí, al Museu Episcopal de Vic, on cada dia i durant unes hores els visitants poden recórrer les sales i els passadissos on es guarden les peces que no estan en permanent exhibició. Aquí s'hi mostra el complement d'allò que hi ha a les sales de la col·lecció permanent, com fragments de pintures murals romàniques o de retaules gòtics, o fins i tot exemplars molt bons d'escultura medieval. També hi ha materials que no entren en el discurs del museu, com la col·lecció d'armes o l'arqueològica. A la gent li agrada entrar a un espai on, en principi, pensava o creu que està tancat. I la curiositat de dir, entrem a uns magatzems de museu, també hi és. Per tant, és un espai que jo crec que agrada al públic en general i, evidentment, agrada i interessa el que és l'especialista. L'espai recorda els antics museus del segle XIX, on s'amuntegaven les obres. Aquí, però, tot i ser fonamentalment un magatzem, les obres estan totes convenientment identificades i agrupades per categories, amb elements específics de museografia que permeten moure-les sense haver-les de manipular. Jordi Viader, TV3, Vic. Ho dèiem just abans de la